Nosaltres vam venir aquí a Calaf perquè el meu besavi, que es deia de cognom parcerista Logan, va venir de mestre aquí a Calaf. Va venir de mestre. Llavors el meu avi va arrendar aquesta botiga i va començar a fer pasteleria, drogueria i l'estany no el van tenir fins a quan més tard. Primer tenien això. Aquí la vida de la botiga es guanyava molt bé la vida amb la drogueria. La drogueria era vendre sulfat de sosa amb els pagesos pels animals que els costava d'anar de ventre, antimoni. A quart ens fèiem la pintura. La pintura era agafar oli de llinosa, agafar el color, aigua ras, una mica de secant perquè sequés. Llavors aquí tocava 50 tecles perquè des de fet la pintura, fet la... jo encara havia fet de pintura i havia fet colònia. Incens. Això era per fer pagats quan la gent tenia mal de cap o això, feien un pagat d'això d'incens. I quan és el que, si tu vas a l'església, saps allò l'incenser que fa aquell fum? I posen aquest incens. Llavors aquí veus tots aquests calaixets, tots hi havia alguna cosa. Llavors aquí és allò, aquí hi havia antimoni, que era per purgar els porcs. Aquí, l'um de roca. L'um de roca es feia servir per netejar botes. Aquí teníem els mistos, aquí teníem el safrà, aquí 4 cromos, i aquí teníem tota el que era la pasta de sopa. Llavors aquí hi havia la canyella, pebre vermell, tot el que era espècies, vull dir. Abans tot es venia a granel, ja teníem paperines de paper, ja hi havia la paperina de 3 unces, que era 100 grams, que encara anàvem amb unces, de mitja lliura, mitja lliura de 200 grams, una lliura que era 400 grams, acabat, també aquí hi havien vengut herbes, me'n recordo.